Bueno, només hi ha una manera de donar la benvinguda a esta nit, que és... Buenas noches, bienvenidos, hijos de rock and roll, a esta nova edició del concurs, del concert especial de Steam, de la Filarmònica de Gelida, en què vos donem la benvinguda i agraïm la vostra assistència. I, a diferència de 3 dies, de 3 anys, a 3 edicions, este any va en serio la cosa, no vaig a dir tantes tonteries perquè este any la cosa va bé, no? Este any tenint la bona energia entre vosaltres, no fa falta que mireu al corredor. Anem a tocar moltes obres relacionades, acabem d'escoltar The Queen, la reina del rock, hem escoltat els temes ben coneguts de We Will Rock You, de Bohemian Rhapsody, Another One Bites the Dust i We Are the Champions. The Champions no vaig a parlar molt tampoc. Vaig la batuta de Metalera de Fran García Benedito. Este concert monàrquic va passar ara de tocar la reina del rock a que és Freddie Mercury, que no el coneix, no? Bueno, Queen, el grup, Freddie Mercury ara cantant. El grup va introduir el que coneix com opereta pop, opereta rock, perdó, que són aquestes coses paregudes a òperes però que cansen el rock. I per a tots aquells que estiguin interessats en visitar la seva estàtua, l'estàtua que van fer en honor a ell, que es pot veure en l'últim CD que van fer quan estava en vida, podeu visitar-la a orilles del Lac Léman, un lloc preciós a prop de la ciutat de Montgau, que està en el cantó francès de Suïssa. Si us ho podeu permetre, us ho recomano. I ara passem de la reina del rock al rei del pop. Val? Ara parlem de Michael Jackson, un geni musical de tots els aspectes que va tenir una infància molt difícil, com molts sabem, i que pràcticament molta de la seva producció parla de l'amor i de la pau i de trobar tal volta aquesta pau que ell no va tindre en vida. I va donar el pas a la filarmònica eslidense de la mà de batuta, amb la batuta de Metalera de Frank, les següents cançons de Michael Jackson, que són This Is It i Armstrong, la cançó de la Terra. Esperem que la gaudiu i que passeu una molt bona vetllada. Gràcies.